Ens trobem amb Ramona Ibáñez, regidora de Cultura del poble de Torregrossa, i li volíem fer només una pregunteta, un parell de preguntetes, que són, en primer lloc, com ha anat l'experiència amb tallers per la festa aquí al poble de Torregrossa? Doncs aquí a Torregrossa l'experiència, doncs, encara que en un començament semblava, ho veiem com una cosa molt difícil, doncs la veritat que ha sigut una cosa molt gratificant, una cosa que hem viscut amb molta il·lusió i que ens hi hem entregat amb cos i ànima, i tota la gent, diguéssim, durant tot el procés d'aquest taller hem tingut diferents moments, no? I hem tingut gent que a la millor han començat al començament, després per causes diverses han deixat i han vingut uns altres, s'han anat incorporant, però el que sí que és real és que sempre hem tingut, en tot moment, gent. De gent n'hem tingut sempre. Passa que hi ha hagut gent que han sigut constants des del començament fins al final, d'altres que per raons diferents, que no eren raons, diguéssim, que no volien continuar, sinó que eren raons personals de treball, de que havien marxat a viure en un altre lloc, i així mos van deixar, però al seu lloc se ne van incorporar d'altres, i després que, a més, ha sigut una cosa com a màgica, perquè representa que, per circumstàncies de la vida, hem tingut persones que en un principi no podíem somiar d'haver-les tingut, però que després, per circumstàncies seues professionals, han vingut, han fet cap aquí a Torregrossa, i aleshores s'han incorporat i ens han anat de perles. Estic parlant en concret d'un noi que és il·lustrador, i aleshores per la fase final dels tallers ens ha anat de perles, perquè dominava molt, i és precisament el que ens ha col·laborat també fent el cartell anunciador, el tríptic i aquesta xapa que porto, i això. Molt bé, una altra cosa, ens podries resumir així en poques paraules com ha anat avui la festa del Pou Bo? Bueno, jo diria, en poques paraules, que ha sigut que hem aconseguit l'objectiu pel qual han nascut els tallers per la festa. Com molt ben diu, tallers per la festa. Doncs això és el que ha passat avui a Torregrossa. Doncs que hem arribat a la festa, després de tot aquest procés que ha sigut llarg, primer de pensar cap on podem tirar, què és el que podem fer, que ha sigut també molt de pensar, fins a poder actuar, fins a poder donar al poble aquesta festa, doncs que la gent ho han vist des de la barrera, i doncs això que per a mi és una cosa, però també a la vegada també fent-ho valorar. Per això d'aquí tot el que jo he parlat al balcó de l'Ajuntament, perquè cal que la gent sàpiguin bé les coses perquè després també les puguin valorar. Però jo penso que ha sigut un èxit. Vull dir, jo avui estic desbordada d'èxit. Tinc una satisfacció tal, vull dir, molta il·lusió. Jo personalment ho he viscut amb molta il·lusió, i em consta que tots els talleristes, tant els d'interpretació com els de plàstica, de l'apartat plàstic, vull dir, ho han passat molt bé. I una cosa que no vull deixar de dir, que no hem d'obviar, que això ho he descobert jo ja a nivell personal, que és que aquests tallers m'han brindat l'oportunitat de conèixer a persones de Torregrossa que només les saludava hola i adéu, i que ara això ens ha permès conèixer-nos, apreciar-nos, i penso que de quina hora en endavant ja sempre amics. I això a nivell, diguéssim, humà, jo penso que és molt ric. Molt bé, ja només per acabar, us veig molt contents i molt satisfets per l'experiència. Preparats per tornar a l'experiència per l'any que ve? I tant, i tant. Avui jo considero que avui això ha sigut un naixement, hem sortit de l'úter matern, no? I representa que l'any que ve tindrem un any de vida, i per tant tenim tot un any per pensar, per millorar, per adaptar les coses com sigui, i doncs a créixer, per créixer.